Aquesta aplicació serveix per resoldre equacions. Està en anglès. Primer et deixa veure una mica les regles. Què passa quan passem a l'altra banda, que el que està sumant passa restant. Anem a darrere. I permet entrenar. Té 3 nivells de dificultat. Començarem pel fàcil. I a mesura que anem resolent els diferents nivells es van desbloquejant més. Anem a començar pel nivell 1. Bé, aquesta és molt senzilla. El 3 està sumant, passa restant, per tant quedaria 2. Aquí el 2 també passaria restant, quedaria 6. I així successivament. A mesura que anem fent més es van desbloquejant nous nivells i és una manera de veure fins on poden arribar els alumnes.